Bé, Jesucrist és un company en tota la meva vida. M'ha acompanyat sempre i d'alguna forma, no sé, és un refugi quan les coses van malament i és un amic per anar de farres quan van bé. Vull dir que moltes vegades les alegries i doncs sí, no les passo soles, les passo doncs amb Jesús. Vull dir, no sé, no penso en la meva vida sense Jesús. I és com una força que em fa fer coses, em fa, no ho sé, jo et dedico temps a coses altruistes dintre de la parròquia i a fora de la parròquia, però per raons humanitàries d'haver de fer coses. Però això, doncs, és una cosa que tinc una cosa dintre que m'ho fa fer. De vegades em fa mandra, diria, però i per què ho fas? Però una cosa dintre que m'ho fa fer. No ho sé, la tinc a dintre i em fa actuar. I doncs jo tinc de donar gràcies perquè, a veure, no faig tot el que hauria de fer, perquè sempre queda aquell buit de dir hauries de fer més. I de vegades no sóc prou valent, però faig algunes coses. Molta gent em fa de coses, però jo les que faig veig que és motivat per això, per aquesta força interior que és la fe i que m'ho fa fer.